El que demanem és ben senzill i està en el text de la proposta de resolució, i és demanar que els telenotícies de Televisió de Catalunya, aquells talls de veu que facin gent de l'estranger, es puguin sentir en la llengua original. Perquè si bé és cert que només són petits talls de 10 o 20 segons, si ho poguéssim escoltar en aquelles llengües, anglès, francès, alemany, és igual, qualsevol llengua, segurament això ajudaria a que la ciutadania catalana s'acostumés a escoltar a gent que és la seva pròpia llengua a parlar amb altres idiomes, per tant s'acostumaria a practicar idiomes. Però entenem que la proposta que fa el grup de Convergència i Unió va una mica més enllà. En aquest sentit, la pròpia corporació, el Consell de Govern de la corporació, està treballant amb el llibre d'estil amb aquesta mateixa línia. Per aquesta qüestió, nosaltres, entenguent el sentit de la proposta, proposem l'esmena que tenen tots vostès a disposició.